Primer de tot, benvinguts a aquesta sessió de portes obertes dels cicles de grau mitjà de gràfica impresa i gràfica interactiva. Parlarem dels dos cicles perquè així no es fan tantes sessions i moltes vegades les consultes o els dubtes són molt semblants. Llavors, hem decidit ajuntar aquests dos estudis. Seria ideal poder fer aquestes sessions de forma presencial, però ja sabem tots en quina és la situació que estem vivint i és una circumstància una mica diferent de l'habitual i per això aquestes sessions online. Us explico una mica com anirà la sessió. Us presentarem tots els estudis, l'escola, els dos cicles dels que parlarem. Veureu que a baix teniu l'opció que posa preguntes i respostes, on podeu fer les vostres preguntes. Aquestes preguntes les deixarem sobretot cap al final de la sessió, és a dir, us farem tota la introducció als estudis i després el que farem serà respondre a aquesta tanda de preguntes. Així que si teniu cap mena de dubte el podeu deixar escrit aquí. En principi veureu que el xat està deshabilitat. Això és per no tenir diversitat, és a dir, que només tinguem un canal de comunicació que sigui el de les preguntes, perquè si no, moltes vegades el que passa amb altres tipus de mítings és que es genera molt d'enrenou. Veureu també que tot el que és micro o càmera ho teniu desactivat, no el podeu activar i la justificació és la mateixa, és per evitar que hi hagi un enrenou i que ens puguem entendre. Per això hem decidit que el millor canal de comunicació és aquest canal de preguntes i respostes. Si veiem que no ens acabem d'entendre, doncs sí que us podem activar en algun cas el micro, però preferim que sigui aquest el sistema, sobretot perquè moltes vegades la gent es deixa el micro obert, es generen bucles de so, etc., es genera soroll i així queda una mica més endreçat. Doncs res, comencem la presentació. Com us deia, benvinguts a l'escola, benvinguts a l'escola d'allà. Seria ideal... Pots passar la diapo, Marc? Seria ideal poder-vos tenir aquí a les nostres instal·lacions, que aquí teniu una imatge de la nostra escola per si no la coneixeu, però com no és possible, doncs tant jo que em presento, soc el Jordi Mula, soc el coordinador pedagògic. Següent, Marc. I tenim aquí a la Mar Borrajo, que és coordinadora del cicle de gràfica impresa, i el Marcos Cuesta, que és un dels professors que té més pes tant en el cicle d'impresa com en el cicle d'interactiva i que també podrà respondre molts dels vostres dubtes. Primer de tot, explicar-vos una mica com serà la sessió d'avui. Us farem una petita presentació de l'escola, us presentarem el que són els graus mitjans, els dos que tenim a la nostra escola, us donarem la informació sobre la preinscripció i la matrícula i el que us deia, després d'aquesta tanda de sessió de preguntes i respostes, que crec que és el que pot ser més interessant. Nosaltres som una escola pública, això és important. Primer, perquè la nostra vessant pública també està vinculada als estudis, és a dir, com a escola pública, una part important de la nostra missió, entre cometes, per dir-ho d'alguna manera, és promoure certs valors als nostres estudiants. Llavors, som una escola que aposta molt per totes les accions socials, és a dir, busquem que l'escola sigui una escola verda, busquem fer, quan fem accions en el barri, tenim molt de tracte amb la gent del barri, amb les institucions del barri, busquem que hi hagi aquesta comunicació perquè creiem que una cosa que és important és aquest vincle entre l'escola i la societat que l'envolta, però també som una escola que, ja ho demostren molts dels nostres estudis, som una escola que fa una forta aposta per la innovació i per la digitalització. Ja veureu que disposem d'uns estudis amb una vessant més digital, però també no només en l'oferta educativa, sinó també com a concepte d'escola. Després ho explicarem una mica millor, que no hi hagi confusió.
Com us deia, era ideal poder estar tots presencialment, no és el cas, és inviable, i això ens porta també a tenir una certa flexibilitat en com hem encarat aquest curs. Sobretot aquest curs actual, que és el curs 2021 i que ja vam haver de començar a implementar a finals del curs passat amb tot el confinament, etc. En un principi, el curs passat, quan van confinar les escoles, el que es feia en molts casos era, la primera proposta va ser tancar les escoles sense cap mena de suport. Nosaltres ja des del primer moment vam fer una aposta per mantenir aquesta connexió i mantenir aquest vincle amb els estudiants. Llavors vam fer una sèrie d'iniciatives per mantenir aquesta activitat docent. Això ens ha portat aquest any en el que ara mateix tenim un sistema semipresencial que ja el vam implementar des d'inicis de curs. Ara gairebé totes les escoles estan en aquest sistema, però nosaltres ja vam fer l'aposta a inicis d'aquest curs en aquesta semipresencialitat. És a dir, els nostres alumnes venen ara mateix 3 dies a l'escola i els altres 2 dies el fan remotament des de casa. Això també ens ha facilitat a mantenir un control sobre l'impacte de la Covid en els nostres grups. Hem tingut un impacte molt baix des de l'inici del curs. Hem tingut molts pocs confinaments comparant amb altres centres i una cosa molt important és que no hem tingut cap tipus de contagi dintre del mateix grup. Sempre han sigut contagis des de fora i dintre del grup, bombolla, no hi ha hagut problemes. Així que aquesta aposta de la semipresencialitat creiem que ha sigut interessant. Hem incorporat certes eines, com pot ser l'ús del Zoom, que estem fent servir ara mateix, o canals de Discord. Hem fet una aposta per una plataforma de Moodle, que es diu Classroom. Una sèrie de mecanismes per poder donar aquesta docència online o semipresencial i donar suport als nostres estudiants. Canviem. A banda d'això, les típiques mesures que tots estem ja habituats, que no cal tampoc donar-li moltes voltes perquè formen part ara mateix del nostre dia a dia, l'ús de mascaretes, gels hidroalcohòlics, ventilació, presa de temperatura, tot aquest tipus de mesures que són les que tots coneixem i les que tots implementem cada dia. Nosaltres som una escola d'art i com a escola d'art tenim una vessant de formació professional. És a dir, nosaltres el que estem ensenyant són estudis professionals i això implica que dintre de la nostra escola el que tenim són precisament aquests professionals fent la docència. Així que és una part important perquè això el que fa és que l'alumne tingui una visió de com es treballa en el sector professional, que al final és el que nosaltres hi donarem, i després es tradueix en les pràctiques i posteriorment en la seva vida professional. L'escola és una escola gran, tenim una diversitat molt gran d'estudis, és a dir, des de batxillerat artístic fins als cicles formatius de grau mitjà, tenim cicles formatius de grau superior i tenim els estudis superiors en disseny, que són uns estudis de grau. Ara mateix, avui parlarem d'aquests estudis de grau mitjà, però també us comentarem els diferents itineraris que poden seguir els alumnes una vegada acaben els estudis. Tot això és simplement per explicar-vos que la nostra escola no només busca en una innovació tecnològica, sinó que també busquem en una innovació docent. Què implica això? Ara, aquests darrers anys, estem treballant també molt integrant l'aprenentatge basat en projectes. Això fa que els alumnes adquireixin determinades competències que potser són més transversals, que no són tan específiques d'una matèria i que el que fan és treballar precisament tot allò que potser no són aspectes més tècnics, però que sí que són importants, sobretot a l'hora
d'haver de treballar en equip, d'haver de mantenir una estructura de treball, una gestió del treball, una gestió dels temps, etc. Llavors, som una escola que intenta sempre estar viva, tant en l'àmbit de la comunicació amb el barri, l'àmbit de la innovació tecnològica i l'àmbit de la innovació pedagògica. Següent. I com a cicles formatius que busquen desenvolupar professionals, doncs una part important és la relació escola-empresa. Aquest any, l'any passat ja vam començar a implementar una cosa que es diu FEP, que és els alumnes tenen més hores de treball en entorns professionals. El Josep feia una pregunta de això d'atenció personalitzada vol dir atenció a la diversitat? Sí, tenim programes de diversitat. De fet, molts dels nostres estudiants tenim una gran diversitat de persones amb una diversitat molt clara de característiques i de situacions molt diverses i sí, tenim programes d'ajuda a la diversitat i això forma part del nostre dia a dia. Així que sí, també seria aquest punt. Com us deia, som una escola que intenta tenir vincles amb les empreses, millor dit. Això que veieu aquí, aquesta imatge d'aquí baix, és un projecte que es va fer l'any passat per la Nice One Barcelona, que és el que abans es coneixia com la Barcelona Games World, on es va fer tot un muntatge d'una escenografia amb una petita sala que estava vinculada a un joc que es diu Man of Medan, on hi havia actors i tota la resta, i diferents escoles van treballar en construir aquest entorn. Següent. No només això, sinó, com us dèiem, el que busquem és també una innovació a nivell tecnològic i incorporem tant software com hardware. En el cas del software, una cosa que tenen els nostres estudiants és que com a estudiants tenen una llicència gratuïta d'estudiant, si encara m'estigués repetint una mica, tant del paquet d'Autodesk, que en molts dels nostres cicles es fan servir, com del paquet d'Adobe, amb tot el que és Photoshop, Illustrator, etc. Llavors, nosaltres també fem servir la plataforma de Google, fem servir la plataforma de Google amb l'altra plataforma que us comentava de Classroom, que no és pròpia de Google, però amb tot això, amb totes aquestes eines i amb altres eines amb les quals tenim altres tipus de llicències, és tot el ventall de possibilitats amb les que poden treballar els nostres alumnes. A nivell de hardware, treballem amb impressores 3D, treballem amb iPads, treballem amb sistemes de captura de moviment, que és aquest traje així una mica estrany que veieu aquí, que si algú ha vist el reportatge de BTV, li diuen que és un ninja, no és un ninja, és un home que va vestit amb un traje de captura de moviment. I tenim headsets, tenim ulleres de realitat virtual. En aquest cas fem servir Oculus, i és una mica tot el ventall que us deia, de possibilitats que oferim als nostres alumnes. Tenim ordinadors informàtics. L'iPad és per fer servir dintre del centre, no és per l'alumne. Això és important. L'iPad és una eina de treball dintre de l'aula. No és perquè l'alumne pugui treballar a casa. Dintre de l'escola tenim equipament informàtic perquè els alumnes puguin treballar i ara mateix hi ha un programa de la Generalitat que es diu Programa d'Innovació 2023, crec, que el que busca és facilitar equips informàtics als alumnes. De fet, han trigat una mica, però aquest mes han arribat ordinadors per la gent de batxillerat i per la gent de grau mitjà, precisament, que són, sobretot, tant això com secundària i primària,
són els que es veuen afectats per aquest programa. Això és una mica el que fem a l'escola, Mònica, no és tant ni per interactiu ni per imprès. Ara, quan comencem a parlar dels cicles, ja ho anireu veient. Següent. Com som una escola d'art, doncs també és important comentar que tenim tant aules netes, que són aquestes aules típiques de teoria o aquestes aules informàtiques, i tenim una cosa que li diem aules brutes, que és on es fa el treball de taller, el treball de dibuix, el treball de volum, el treball de muntatge, etc. És a dir, dintre de l'escola també tenim aquests equipaments on dintre dels tallers estan equipats amb les diferents eines que poden fer servir els alumnes per a aquest tipus d'assignatures. L'escola és una escola àmplia, és una escola ben il·luminada i tenim, abans teníem espais més comuns que ara costa més de fer servir perquè amb totes les mesures contra la Covid no es poden fer altres tipus d'usos dels espais, però els espais estan, com a mínim. Una altra cosa és que és accessible, és a dir, tenim ascensors i rampes, així que l'escola és accessible per tothom. Som una escola que té molts anys de recorregut. Si no m'equivoco, són 30 anys d'escola que vam fer l'any passat, crec. I hem anat guanyant premis, hem tingut visibilitat a diferents entorns. Aquí, per exemple, diuen els premis de Bitàcola de 2017. Jo, com soc d'una altra branca, us diré que l'any passat també vam portar un joc creat per alumnes del centre a la pròpia Nice One, Barcelona. Següent. Aquí teniu això, un llistat de premis que sempre queda maco, sempre ens posa contents, no ens enganyarem, ens posa contents a guanyar premis. Següent. Passa, Marc. Això són imatges de l'escola. A vegades està bé poder veure de forma presencial, perquè moltes vegades quan veniu a fer les portes obertes de forma presencial, estem la gent que fem les classes per la tarda i és diferent perquè no queda tan fred, perquè tu veus que l'escola té vida, vas veient els alumnes, els veus a l'aula, és una mica diferent, però és el que podem fer. Llavors, us explicarem ara una mica els estudis formatius de grau mitjà, què són i com funcionen, i a partir d'aquí potser millor que entre la Mar i el Marcos us vagin explicant, i després entrarem en detall sobre els dos cicles formatius. Tot teu, Marc. Sí? Vols que comenti jo aquesta, millor? I comences amb impresa? Això simplement és un resum de què són els cicles formatius de grau mitjà. Tampoc no... Hi ha molta paraula, però tampoc és tan enrevessat. Simplement recordar-vos que, antigament, pels que vam fer l'EGB, com jo, que ja tinc uns anys, el que teníem era la FP de tota la vida. Llavors, ara el que tenim són aquests cicles formatius, però seria com l'equivalent al que abans era la FP. Només que nosaltres no som FP com a tal, sinó que som cicles formatius d'escoles d'art. O sigui, som estudis professionals, però no de la FP, sinó d'escola d'art. Però és el títol de grau mitjà, és un títol oficial. Com a escola pública, a més, els estudis que fem són totalment oficials, no hi ha cap mena de problemàtica en això. I el que parlàvem al principi, que són uns estudis, tant el grau mitjà com el grau superior, són uns estudis que el que busquen és generar professionals. Sí que és veritat que amb un grau mitjà a vegades es queden com una mica curts, i això ja ho veurem una mica més tard quan parlem, per exemple, d'un dels itineraris formatius
doncs a vegades un grau mitjà es queda una mica més curt i l'ideal moltes vegades és enllaçar-ho amb un grau superior, que no és més com la FP1 i la FP2 que teníem abans. Llavors, això, per exemple, són empreses amb les que fem pràctiques, són empreses amb les que treballem, sobretot aquestes són de gràfica impresa. I us hem deixat aquí uns petits comentaris d'exalumnes i crec que d'algun alumne actual. Només perquè també veieu una mica la cara més humana de l'escola, que moltes vegades no som nosaltres, sinó que realment són els alumnes, que són a qui nosaltres li donem el nostre servei. Jordi. Dime. Un aclariment. Molts d'aquests testimonials que us estem mostrant coincideixen en una cosa tenen una cosa en comú. Molts d'aquests alumnes, alguns d'ells han anat a un altre cicle, a un altre grau superior, que no era la nostra especialitat, que estava a un altre centre, però alguns d'aquests sí que s'han quedat al nostre centre. I el comú denominador que tenen aquests alumnes és que han rebut una formació que els ha servit posteriorment per fer un grau superior i no ho han vist com una formació de farcir. Vull dir, són molt útils en aquest aspecte del món gràfic perquè ajuden a tenir una base. Això en Anglaterra se'n diu foundation i és que l'alumne pot tenir una base, un fonament en disseny i art i això és una base molt sòlida perquè pugui construir una carrera professional que se'n vagi més cap al futur. Llavors, el que és interessant és que ells tenen, la majoria d'aquests testimonials parlen del mateix. I és una cosa molt curiosa perquè hi ha dues persones que són de 2 anys diferents i tenen la mateixa conclusió. I és això que també voldríem deixar clar, que tant sigui interactiva o sigui impresa, al final és que els alumnes valoren aquests estudis com un inici per superar fites, per superar capacitats i també desenvolupar competències i habilitats en un camp que és un camp en explosió. És el camp creatiu, el camp del disseny i el camp de tot el tema d'entreteniment. Una cosa que volia comentar, que porto 20 minuts parlant i no us he preguntat si cap de vosaltres té algun problema amb el català o si l'enteniu tots perfectament. La llengua vehicular dels estudis és el català, perquè som una escola pública de la Generalitat i la nostra llengua vehicular és el català, però si algú de vosaltres té alguna mena de problema amb el català, m'ho dieu i tranquil·lament canviem al castellà o al que sigui, no hi ha problema. El que prefereixo que ens entenguem tots que no una altra cosa. Doncs comencem amb gràfica impresa i aquí ja sí que jo us deixo parlar a vosaltres. Bé, jo soc la Mar, com bé m'ha presentat el Jordi, soc professora de gràfica impresa de primer i de segon i tutora de segon, coordinadora també. I bé, el cicle de grau mitjà del producte gràfic imprès és bàsicament professionalitzador. I l'objectiu és introduir continguts de matèries bàsiques, com bé ha explicat el Marcos, en referència al món de la comunicació i el disseny. El primer es fa volum, dibuix artístic, dibuix tècnic, història del disseny, i a segon ja ens endinsem més pròpiament en autoedició, en FOL, ja ho anirem veient, i fem pràctiques d'empresa també. Serveix pròpiament com a introducció i, com bé ha dit el Marcos, és com una base molt sòlida per després establir estudis que puguin tenir relació amb el món del disseny gràfic i la comunicació en general. Aquest és un projecte que fem cada any d'un concurs de pictogrames del Departament d'Educació anomenat Talent Creatiu i Empresa, que consta de
petits projectes que vinculen l'empresa amb l'escola. I en aquest cas són uns pictogrames sobre prevenció de riscos laborals. Aquest any, com podeu veure, aquests són uns petits exemples, però bàsicament s'han basat en el tema del Covid, per el tema d'actualitat, tot i que hem tocat també altres punts, però aquest diguem-ne que ha estat al centre. Aquest és un altre projecte que vàrem fer de cartells, també sobre riscos laborals, de talent creatiu i empresa, en el que els estudiants, dos estudiants de la classe, dos alumnes, van guanyar el segon i el tercer premi amb uns cartells. Eren d'uns cartells i de totes les aplicacions en referència al Dia Internacional de la Seguretat i la Salut en el Treball. Dintre dels estudis també és molt important la tipografia, com és molt important en el disseny gràfic. És una de les coses bàsiques, la lletra com a imatge. També estudiem tipografia una mica des de la base més inicial i després ja treballem una miqueta més. En aquest cas, per exemple, vam dissenyar una tipografia. Treballem una miqueta més el disseny també de la tipografia i el disseny de lletra. Aquest és un altre projecte que vàrem fer uns cartells. Aquest projecte és d'enguany, d'aquest any, per un concurs relacionat amb el punt jove. Mitjançant aquests cartells vam treballar tot el procés de disseny, el design thinking, des de l'inici de la idea, des de la llavor fins al cartell, pròpiament el cartell, i a les arts finals, també per tenir nocions de com imprimir el cartell, perquè no en va, són arts impreses, o sigui, treballem també tot el que és la preparació per la impressió. Bé, aquí és un treball del 2019, també d'una alumna, Andrea Kirillac, en el que es veu també tot el procés que va guanyar la Festa Major de Nou Barris, de tot el procés del cartell de la imatge gràfica, des de l'esbós fins a la constitució de la il·lustració, del cartell i també del fulletó, amb una mica l'explicació del calendari de les festes. Aquest treball es fa a l'assignatura de producció i impressió i és un calendari en el qual aquí també es treballa la il·lustració, la imatge gràfica, també es treballa a nivell de serialitat, és a dir, a partir d'una il·lustració o d'una imatge n'has de fer 12, una imatge per cada dia, tot el tema de l'estil gràfic, de tenir una coherència gràfica, de que les coses no siguin perquè sí, sinó que hi hagi al darrere una coherència. Això són unes sortides que acostumem a fer a Grafispac, que és una fira on s'oferten serveis gràfics d'impressió, comunicació visual i es fa cada any. I aquesta és una sortida que vam fer al curs del 2018-19. Bé, aquest any, amb tot el tema del Covid, doncs està complicadillo, però bé, ens agrada molt estar com al dia i intentar estar presents en tot el que es fa a nivell d'actualitat i de tenir presència i estar informats de les coses que van passant a nivell gràfic al nostre voltant. A més, tenim la sort d'estar a Barcelona, on passen moltes coses i bé. Això és una mica l'estructura dels estudis. Al primer curs, com us he dit al principi, treballem dibuix artístic, volum, dibuix tècnic, projectes, una mica la metodologia del projecte des del principi al final, per estar preparats per segon, que ara us explicaré també com va. Mitjans informàtics, que és tot el tema de Photoshop, Illustrator, tot el programari que puguem necessitar en disseny gràfic,
Photoshop, Illustrator, InDesign, història del disseny gràfic, fonaments del disseny gràfic, una mica això, els fonaments a nivell de comunicació gràfica, des de modes de color, des de tipus de paper, packaging, una mica de tot. Després tipografia, com ja hem dit, molt important en el disseny gràfic i a la comunicació gràfica. Una cosa que no he comentat al principi és que treballem per projectes i el projecte és molt important. Per això, l'assignatura de projectes, que a segon ens ajudarà molt, sobretot també a l'hora d'obra final, per estructurar obra final, que és el projecte final, on s'estructura el projecte final de curs. Que ara mateix estem fent una revista. Bé, una revista i llavors, diguem-ne que totes les altres assignatures col·laboren també, com que treballem en projectes, en aquest treball final, que és la revista. A segon curs fem anglès tècnic, autoedició, que s'emporten moltes hores, que són petits projectes de comunicació gràfica, producció i impressió, que és tot el tema, com el seu propi nom indica, de la impressió, les màquines, les arts finals, tot el tema pròpiament de la impressió, FOL, que és la formació i orientació laboral, tot el tema més burocràtic, diguem-ne, de la imatge gràfica, tot el tema dels drets d'autor, tot el tema de com tractar una imatge, de com registrar-la, si la vols fer servir, de què pots fer, què no pots fer, tot el tema més de lleis, diguem-ne, o més burocràtic. Després també fem pràctiques, l'FCT, que se'n diu, formació en centres de treball, que són 200 hores en un centre de treball en el qual es duen a terme treballs relacionats amb comunicació gràfica. Poden ser en una impremta, pot ser en una copisteria, pot ser també, per exemple, en un lloc, el departament gràfic d'alguna entitat, com pot ser la UB, per exemple, que tenim alumnes a la biblioteca de la UB fent la part gràfica, també. Bé, són 200 hores en què es posa en pràctica tot el que s'ha après i en què l'alumne té aquest primer contacte laboral i és com una assignatura pròpiament. L'alumne fa les 200 hores, l'empresa l'avalua, nosaltres avaluem i a partir d'aquí es fica una nota. És com una assignatura del segon curs. I bé, podem aturar una mica ràpid. No sé si hi ha alguna cosa que voleu comentar. No pateixis, Marc, perquè després al final de tot fem la tanda de preguntes, així que tampoc no has anat tan ràpid, no pateixis. Marcos, fas tu la part interactiva? D'acord. Bé, com abans l'hem presentat, soc el Marcos Cuesta, faig també gràfica impresa, però ara us parlaré de la gràfica interactiva, que és la part que ens ocupa a les següents diapos. Són perfils bastant diferenciats, tot i que parteixen de coses molt comunes. Primer, que són un grau mitjà, després que fem una base molt sòlida, però hi ha una divergència. Mentre la gràfica impresa es dedica més al disseny gràfic i a la comunicació gràfica, en la producte de gràfic interactiu ens podem dedicar més a la part interactiva, ja sigui web, ja sigui interactius i ja sigui també, per això ho diem, perquè ho hem ficat abans al comentari, en el títol, perfil de videojocs. És l'únic centre, crec que a tota Catalunya, que té aquest perfil i això ho volem destacar per una senzilla raó. No hi ha cicles formatius de grau mitjà amb aquest perfil orientat a videojocs en tota Catalunya i crec que en tot l'estat espanyol tampoc, crec, no? Hi ha molts pocs. I si són concertats o privats. Llavors, aquesta oferta és pública i ho volem posar en valor perquè l'aposta de l'escola ha sigut molt forta en aquest aspecte. És el primer any. Ara mateix a l'escola tenim els alumnes únicament en el primer any. Estem esperant que tots, o que quasi bé tots, promocionin el segon any. Tant de bo puguin fer-ho perquè creiem que
que el segon any farem projectes molt interessants i en aquest primer any el que estem fent és treballar molt la base. És un àmbit, en l'àmbit de l'interactiu, un àmbit amb molt potencial industrial, molt potencial creatiu i un creixement exponencial. No cal que us recordem, els vostres fills i filles estan enganxats als videojocs, estan enganxats a la pantalla, però això també pot ser una feina de futur i ho és, i solament cal veure els números de les empreses que treballen per aquest àmbit. Tenen uns números desorbitants i és un àmbit que val la pena que hi preguem atenció perquè ha superat fins i tot a la indústria de Hollywood de cinema en números econòmics. Següent. Llavors, el que voldria ensenyar-vos són petits projectes, tal com ha fet la meva companya Mar, projectes que també podem parlar de quines coses s'han involucrat aquí dintre. Aquí, per exemple, també parlem de tipografia, tal com ha fet la gràfica impresa, i el que intentem fer és que els alumnes tinguin una base, que puguin començar a generar un criteri estètic, un criteri també de competència, perquè puguin defensar-se. El primer any és un any molt intens en aprenentatges, sobretot també en crear grup, perquè els grups també s'han de crear, establir lligams, s'han d'establir dinàmiques de grup perquè la gent i els equips funcionin. Això ja ho hem fet i ho estem fent, que treballen en equips, hi ha projectes que es desenvolupen en equip i també posem en marxa aquest tipus de competències. Treballar en equip és un valor afegit perquè avui dia a la indústria tothom treballa en equip. Llavors, aquí hi ha un equip de gent, aquí darrere d'aquestes portades, de cada alumne que ha fet la seva proposta com una mena de portada de videojoc. Tenim videojoc per Xbox, videojocs per la Wii, videojocs per la PlayStation, encara que no es vegin els logos, els vostres fills i filles ho saben, perquè ja ho veuen amb els logos. I la nostra intenció és que tinguin un amor i un carinyo per la gràfica també i que també sàpiguen valorar això, que és importantíssim que l'interactiu també tingui un carinyo gràfic i un carinyo estètic perquè tot entra pels ulls avui dia. Seguim. Això són petits exercicis de perspectiva isomètrica, però que, curiosament, el primer de tots us sonarà molt. I sí, estem apel·lant directament a aquest tipus de videojocs com Minecraft o aquest tipus de videojocs més d'aventures gràfiques que podrien estar també al vostre mòbil. Apel·lem a això, apel·lem que es poden generar mons, amb aquestes eines que treballem a l'escola, es poden generar aquest tipus de creacions gràfiques que després ja ens donarà pas més al segon curs, a que les puguem animar, les puguem crear interaccions, perquè al primer curs estem encara amb les beceroles, no podem avançar-nos massa, però és una bona base. Seguim. I per curiositat, hi ha eines, per exemple, que no estan enfocades a alumnes d'aquestes edats, però que nosaltres ens hem atrevit a fer-ho perquè són eines que, si s'agafen des del principi, poden ser molt bones perquè ells generin un potencial creatiu que això es veurà més endavant. Aquesta eina, per exemple, és una eina de modelat digital que hi ha diferents versions. Hi ha la que fem servir nosaltres, una versió gratuïta, i els permet establir un primer contacte amb una eina que en un futur segurament coneixeran, que es diu ZBrush. ZBrush és l'estàndard de l'escultura digital en el món de l'entreteniment. Quan parlo del món de l'entreteniment parlo de tot, des de pel·lícules fins a videojocs. I això és un projecte que estan fent alumnes amb una edat molt primerenca. Llavors, aquesta eina és molt potent i jo crec que estem apostant per això perquè crec que val la pena que comencin a tenir un contacte directe amb aquestes eines professionals que es trobaran en un futur. Seguim? Són petits exercicis. Aquí també el que dèiem abans, tenir un carinyo per l'estètica i també fer homenatge a aquells ídols i a aquella cultura popular dels videojocs o de l'anime. També nosaltres treballem molt aquesta vessant, que aprofitem els coneixements dels alumnes, aprofitem el seu interès o la seva cultura
ja sigui de cultura popular, d'anime, de videojocs, per generar projectes que els hi vinculin personalment, que creiem que és molt important aquest aspecte. En els dos cicles. Això ho fem en tot el cicle, en realitat, perquè creiem que vincula personalment als alumnes i fa que aquesta motivació pugi. La motivació sempre creiem que s'ha de motivar des de l'escola. Creiem que sí, que hem de fer aquesta per nosaltres, però també han de venir motivats. Però si nosaltres convidem els alumnes a que comparteixin els seus gustos o les seves aficions, també ajuda molt. Seguim. Això és un projecte que estem desenvolupant actualment. En realitat no està acabat del tot, però és un challenge que es fa cada any a la xarxa d'Instagram i es diu 36 Days of Type, o sigui, 36 dies de tipografia, i aquest any ho hem fet a gràfica interactiva, amb una intenció de posar-s'hi en aquesta situació, d'un challenge que realment començarà d'aquí poc. Nosaltres estem produint les peces abans que es produeixi el tret de sortida i el que hem fet és produir-les abans i és una lletra per 36 dies. Ja hem creat també els números i ja tenim un material per començar a disparar. Doncs això és un challenge que es fa a nivell mundial, a nivell internacional, que ha tingut molta volada i que precisament va sortir a la ciutat de Barcelona. Seguim. Un esquema breu i ràpid. Moltes d'aquestes coses que veureu a la part esquerra hi ha un llistat de mòduls que són molt comuns a gràfica impresa. La gran diferència és quan ja comença a la part del segon curs. Tenim anglès tècnic, igual que gràfica impresa, però aquí ja veurem la diferència. Tenim edició web, que és tot el relacionat amb l'HTML, el CSS, tot el que és editar pàgines per dispositius que siguin mòbils o per dispositius que siguin per pantalles, informació, estructurar bé la informació perquè això sigui un canal de distribució i de comunicació en multimèdia, en totes les seves vessants, l'audiovisual, la visual, totes les vessants del multimèdia també les tractarem al segon curs. Animació 2D és una part molt important perquè si un gran fet avui dia de la producció audiovisual és que hi ha molta animació i que tot passa per animació. L'animació no és una cosa poc atraient, sinó al revés, que creiem que l'animació, tant el 2D com 3D, està en el fet de quasi bé totes les produccions audiovisuals actuals. Projectes de formació en entorn professional seria la FEP, això que ha comentat Jordi abans, que serien projectes encabits i enfocats en una projecció professional, ja sigui amb institucions externes o a nivell professionalitzador de manera interna. Obra final seria molt semblant també al cas de gràfica impresa, però enfocat a un món en multimèdia. Això haurem d'esperar encara un any perquè els nostres alumnes encara no estan, llavors no us podem adelantar més, us estem donant aquí un petit pessic del que passarà al segon curs, però el que heu d'entendre és que és el primer any i nosaltres estem creixent amb el grup. I igual que en l'altre cas, tenim formació en centres de treball, en aquest cas menys hores, perquè és un altre tipus de perfil. Però vaja, la idea que us volem comunicar a nivell global és que aquest cicle té com diferents potes, però sobretot el primer any tenim una part molt important de base, de projectes que generin vincles entre els alumnes, que generin vincles afectius amb la pròpia disciplina i que la gent i els alumnes es creguin que això és una cosa que val la pena i que vinculin, que passin del passotisme, allò de dir, és que jo no sé què fer con mi vida. Potser aquí tindràs un lloc on sabràs què voldràs fer en el futur i a la teva vida. Un apunt, Marcos. Això que esteu veient, sobretot la part de segon, heu de tenir clar que és molt diferent al que veureu, o potser no molt, però és una mica diferent, Déu-n'hi-do, el que veureu en altres cicles de gràfica interactiva. Per què? Perquè aquest cicle està perfilat. Què vol dir això de perfilat? Doncs té certs mòduls que no trobareu, com per exemple el d'animació 2D, és un mòdul que és exclusiu del nostre perfil,
que no trobareu en altres cicles de gràfica impresa interactiva, perquè nosaltres fem el perfil orientat a videojocs. Llavors, tant el d'animació 2D com aquests projectes en formació en entorn professional potser no els trobeu en un altre lloc. No vol dir que siguin títols diferents, sinó que són resolucions del Departament d'Ensenyament diferents. Llavors, nosaltres estem sota aquest perfil. Això fa que puguem jugar una mica més amb els continguts i els puguem orientar cap al sector del videojoc. Per això també veureu que hi ha menys hores de formació en centre de treball, però estan compensades amb aquests projectes de la FED, que normalment són, com us deia el Marcos, són encàrrecs o tant d'altres entitats públiques, com ara, per exemple, en grau superior estem fent un projecte també dintre de la FED en el que treballarem segurament amb el districte de Nou Barris o amb els comerços de Nou Barris, etc. Llavors, aquestes hores d'aquests projectes en els que realment el que els estàs donant als alumnes és la formació de com es treballa en un entorn professional i de com funciona un projecte real a nivell professional, també serien part d'aquesta formació, com si diguéssim, dintre de centres de treball. Bueno, jo crec que ja, no sé si hi ha una diapositiva més. Sí. Bueno, faig un petit apunt pel que acaba de dir el Jordi i aquí ja podem parlar, potser el Jordi també et donarà aquí el tancament d'aquesta part. Nosaltres ens plantegem el cicle com això, com un cicle que realment pugui donar continuïtat en aquesta formació. Té un perfilat de videojocs perquè nosaltres dintre del nostre centre tenim una formació dirigida precisament a aquests dos camps. El primer seria videojocs, d'acord? I entorns virtuals. I el segon cicle és realitat virtual i gamificació. El pas natural, si l'alumne de grau mitjà ho considera adient i s'engresca, seria passar a un d'aquests dos cicles. Jordi, please. Sí, no. Finalment és com que ha sigut l'aposta més forta de l'escola, jo crec, en els darrers anys, que és, com ja teníem aquests dos graus superiors, doncs era per què no fer també un cicle que ens donés els foundations, com deia el Marcos, que ens doni aquesta base molt sòlida. I llavors, si un alumne acaba el grau mitjà i vol continuar estudiant amb nosaltres, té la possibilitat tant de fer el cicle superior d'animació en perfil de videojocs o el cicle d'audiovisuals en perfil de realitat virtual i gamificació. I quan acabi aquest cicle, és a dir, quan hagi fet un cicle superior, fins i tot, com els 2 primers anys de videojocs i de realitat virtual són comuns, és a dir, les matèries són exactament les mateixes i s'imparteix el mateix pels dos grups, doncs en un tercer any podria tenir la doble titulació de superior. Això vol dir que en 5 anys, nosaltres podríem tenir un alumne que passi 5 anys amb nosaltres, 5 anys de formació específica en audiovisuals interactius, el que dona una formació acadèmica molt, molt sòlida. És a dir, hem de pensar que nosaltres, per exemple, cada any el que fem és no baixem el llistó, tot el contrari, cada any el que fem és pujar-lo. Llavors, aquest any la gent de primer de grau superior està fent el que amb moltes coses de les que feien a segon i ja les estem fent a primer. I com deia el Marcos abans, amb volum, amb la gent de grau mitjà, estem fent coses que no es feien ni tan sols a primer de superior, sinó que es feien a segon de superior i hem decidit que ja les comencem a fer a primer de grau mitjà. O sigui, és com una bogeria una mica estranya, però és, no, nosaltres el que us donarem és una base sòlida perquè puguem construir. I si vosaltres voleu construir, nosaltres us ajudarem i en 5 anys esdevindràs un professional brutal. I ho tenim perquè tenim resultats, no? I els resultats són molt bons, no? Llavors, com veig que ja comenceu a tenir preguntes sobre accés i aquest tipus de coses, Marc, passa de diapositiva, que anirem una miqueta més cap endavant. Després del grau mitjà, què es pot fer? Doncs, primera opció és anar-se'n al camp professional, és a dir, a buscar una feina. Com ja us dic, moltes vegades potser la formació en grau mitjà es queda una miqueta curta. Jo, personalment,
recomano fer un grau superior després, però bueno, això també depèn de la situació de cadascú i del desig de cadascú. Es pot accedir a batxillerat. Si tenen 18 anys, han de tenir... Tira cap enrere, no marxis. Tenen 18 anys i han aprovat el cicle de grau mitjà. Abans s'havia de fer prova d'accés per accedir al superior, però ara amb la LOMLOE, amb la resolució de la LOMLOE, des d'un grau mitjà d'arts plàstiques es pot passar directament al grau superior. No s'ha de fer ni cap mena de prova d'accés, ni cap curs pont, ni res d'això. I una altra opció és cursar un altre cicle formatiu de grau mitjà. Llavors, això que deies de si entren primer els de batxillerat o els del grau mitjà del mateix centre, hi ha un número de places reservades per accés directe des de batxillerat artístic. Així no hauria de tenir, segurament els nostres alumnes no tenen gairebé mai problema per accedir problemes del tipus de no tenir plaça. O sigui, aquest tipus de problemes no el tenim ni no el contemplem, perquè sí que hi ha molta gent que no continua els estudis, però la gent que vol continuar, nosaltres hem tingut continuïtat de gràfica impresa a estudis superiors sense cap mena de problema. Hi havia una altra pregunta que era si per dissenys d'interior quin cicle de grau mitjà recomano. Són coses molt diferents. Nosaltres formem part de la família de gràfica audiovisual, tant els de gràfica impresa com els de gràfica interactiva són de la mateixa família, són de la família de gràfica audiovisual, i interiors és d'una altra família. Llavors, no sabria ben bé què recomanar-te. No sé si algun dels meus companys et pot fer alguna altra recomanació. A veure, fins ara teníem en gràfica impresa, tenim casos de bastants alumnes, o sigui, no molts, però nombrosament, o sigui, tenim potser 3 o 2 persones que quasi bé cada any passen a interiorisme. Llavors, fins ara s'havien format en un grau mitjà de gràfica impresa. Jo crec que els dos són igual de vàlids. Aquí el tema és simplement valorar de manera personal quines coses t'atreuen més. Ja està. Vull dir, jo crec que són igual de vàlids perquè la primera base, la part de comuns, la tens igual. L'única diferència és a partir de segon. Llavors, també depèn una miqueta del vincle que tu tinguis amb aquesta especialitat o no. Jo crec que gràfic en el món d'interiorisme potser t'interessa perquè pots tenir bases a nivell de com muntar un plafó, de com fer una gràfica per un comerç, i hi ha gent que ho aprofita. Però també podem dir el mateix de gràfica interactiva, podem donar-te nocions de 3D, que també potser t'anirien bé. Llavors, clar, jo no puc dir una cosa a l'altra. Jo crec que les dues coses són igual de complementàries. A mi el que m'agradaria és que hi hagués un cicle de grau mitjà d'interiorisme. També estaria genial, però com no existeix, ens trobem amb aquesta dialèctica que a molts centres els hi passa, que els alumnes entren però volen fer una altra cosa. Llavors, com de moment tenim això, jo crec que amb dues opcions són bones. Jo el que recomano és que vinguis al centre, si vols, i que també ho parlin amb un altre professor o que vegin els treballs, que visiten la nostra pàgina web, que vegin els projectes. A la nostra web teniu tot un llistat de projectes finals i també que ens seguiu a Instagram. Perquè a Instagram anem publicant coses i veureu els projectes i veureu quines coses es fan. Llavors, és una decisió molt personal, però jo crec que sent un grau mitjà, les dues opcions són bones. I més al nostre centre perquè realment, si vols fer interiorisme, serà el lloc encertat. Perquè precisament interiorisme d'ella és una aposta molt bona. I no m'allargo més, però tenim una inscripció brutal aquest any a grau superior i les portes obertes de grau superior d'interiorisme estan petant-lo. Ja està, ja paro. Jo volia dir també que cada any és això, tinc alumnes a gràfica impresa que volen passar a interiorisme. Alguns volen fer il·lustració, alguns volen fer altres coses, però
una part important de classe està a gust i vol continuar a l'escola i vol fer interiorisme. I és una manera, jo crec, que molt bona, perquè diguem-ne, és el que diu el Marcos, les bases són les que són. I per entrar, diguem-ne, en el món del disseny, és una introducció molt bona, que és molt útil. Igual no és exactament la mateixa disciplina, però és una manera d'entrar-hi i en el fons, els passos per fer un projecte, en el fons la base és tota la mateixa, tot i que després cada disciplina té les seves coses, és evident, no? Però com fer un projecte des de l'esbós fins a dur-lo a terme i moltes altres coses que és el mateix, bàsicament. Després hi ha les eines, els programes, això ja és més específic, ja s'aprèn a cada cicle pròpiament, però diguem que en termes generals, per entrar en el món del disseny, jo trobo una bona aposta. Sí, sí. Gràfica impresa o interactiva, qualsevol de les dues. Continua, Marc. Pots passar dos diapositives. Següent. Prueba de acceso. Preguntaba al Víctor, ¿cuándo se hacen las pruebas de acceso y si son comunes para todos los centros? Sí, las pruebas de acceso son comunes para los estudios. Es decir, tú harás la prueba de acceso para grado medio. Da igual donde hagas la prueba de acceso, en qué centro lo hagas, te va a valer para cualquier estudio. Os dejo las dates d'inscripció, són aquestes, del 15 al 25 de març, i a la web de la Generalitat podeu trobar tota aquesta informació. Jo us recomano que feu la cerca i si poseu proves d'accés grau mitjà us sortirà una web on teniu tota la informació. Crec que fins i tot hi ha, si no m'equivoco, crec que fins i tot hi ha alguna mostra de proves d'anys anteriors o de proves tipus. Com a mínim a superior sí que n'hi ha, a grau mitjà no me'n recordo. Llavors, s'ha de fer la inscripció a les proves d'accés i veieu que posa part comuna, part específica. Si l'alumne ha aprovat l'ESO, té l'ESO finalitzada i la té aprovada, només ha de fer la part específica. Si no té l'ESO finalitzada, ha de fer tant la part comuna, que és català, castellà, matemàtiques i alguna cosa més, ha de fer la part comuna i també la part específica. A més, ha de tenir 17 anys o els ha de complir en el curs escolar. Hi havia una altra pregunta sobre com eren les proves la prova d'accés de dibuix. No patiu, les proves d'accés són proves que fins a cert punt són assequibles. És a dir, l'únic que es busca a la prova d'accés no és que siguis un expert. O sigui, la nostra missió és ensenyar-vos. No heu de venir aquí amb tot el coneixement del món. La nostra feina és donar-vos el coneixement que nosaltres tenim. Llavors, són proves que són bàsicament per conceptes molt clau, o sigui que segurament tindreu si heu fet l'ESO, o sigui que no són proves molt complexes. No heu de tenir por mai de la prova. En aquest cas, el que diu el Jordi té tota la raó i, a més, si sou de l'ESO, heu de pensar una miqueta amb les competències lligades a educació visual i plàstica, tant de primer o segon de l'ESO fins a la quarta optativa de l'ESO. Llavors, una vegada heu assolit l'ESO i teniu visual i plàstica aprovada, vull dir, no heu de patir. És així. Visual i plàstica seria com el fonament que us estem demanant per accedir. No heu de fer aquí una meravella de dibuix artístic. I teniu en compte també que si haguéssiu de fer la part comuna, només hi ha una convocatòria. Així com per la part específica hi ha la convocatòria de maig i de juny, que ho esteu veient aquí, per la part comuna, si no heu fet l'ESO o no la teniu aprovada, la part comuna només hi ha convocatòria al maig. Això és una cosa important a tenir en compte.
Sí, si tú terminas Olaya, si tú terminas la ESO este año, tú puedes acceder al grado medio, acceder sin problema, no te preocupes. ¿Vale? Vale. Marc, continuem, anem a la següent, perquè a veure... Vale, el Josep preguntava també per si nosaltres donem el temari de la part específica. No donem temari de la part específica. És el que us deia el Marcos. O sigui, si heu fet l'ESO, no hi ha cap mena de cosa estranya a la prova. O sigui, la podeu fer sense problema. Ni tan sols s'ha de com fer un curs preparatori per a aquesta prova. És simplement els coneixements que teniu. Tema d'horaris, i que també he vist que, per exemple, l'Iker feia una pregunta referent a això. I tema de places. Ara mateix tenim 30 places tant en els cursos de primer i de segon dels dos cicles, és a dir, hi ha 30 places al cicle de gràfica impresa i 30 places al cicle de gràfica interactiva. Tema d'horaris. Els horaris de primer curs són al matí, és a dir, fan horaris de 9 a 2:30. A partir del proper any, els cursos de segon passaran a ser horaris de tarda. Per què? Primer perquè així és més fàcil vincular-los, ja, per exemple, en el cas d'interactiva, vincular-los als grups de superior, que són en horaris de tarda, i perquè facilita molt l'accés a les pràctiques. És més fàcil trobar pràctiques en un horari de matins que no en un horari de tarda. Llavors, aquest tipus d'estructura de tenir els primers als matins i els segons a la tarda és una estructura que es fa en molts altres centres, no és res estrany, moltes vegades vehiculat per això mateix, perquè és més fàcil poder trobar un lloc de pràctiques als matins. Llavors, l'horari del primer any sempre seria de matins. Això de 9, 2:30, 3, 8, pot variar una mica en funció de la distribució de l'escola, que potser un dia, en comptes d'entrar a les 3, doncs entrin a 2:15, a 2:15 o a 2:15. Següent. Important també, s'ha de fer la preinscripció als estudis, és una mica el mateix. La preinscripció no es fa a l'escola, es fa a la web del departament. Teniu aquí l'adreça, us la podeu apuntar. Les dates de preinscripció són al maig i, el que hem anat parlant, si teniu la secundària, si heu acabat l'ESO i la teniu aprovada, doncs o el títol o el certificat que us donin a la vostra escola i la prova específica. Amb la qual cosa, Patri, si acabas cuarto de ESO y lo apruebas y acabas la ESO tranquilamente, pues tendrías que hacer solo el examen de la parte específica. Si no teniu la ESO finalitzada, doncs el que us dèiem, la part comuna, que només hi ha una convocatòria al maig, i la prova específica i heu de tenir o complir els 17 en el curs, o sigui, en el 2021. Següent. Sí, la prova específica la podeu realitzar en qualsevol centre. Val igual per accedir a qualsevol grau mitjà. El preu. Preguntava Andrea sobre el preu, doncs aquí ho teniu. Les dates de matrícula encara no estan i segurament trigaran perquè, per exemple, l'any passat vam tenir problemes, no problemes, però les dates van sortir molt justes, ens van avisar molt just perquè el departament, amb tot el tema de la Covid, va anar a un ritme diferent i se'ns va tirar tot una mica a sobre. Llavors, no estan encara, però quan les sapiguem les posarem a la web de l'escola. Important, mireu-vos bé la documentació necessària perquè
és cal portar tota la documentació quan vingueu a fer la matrícula. Això és molt important. O sigui, si no porteu tota la documentació necessària, doncs moltes vegades el que fa és ralentir el procediment i tal com estem ara, que les coses són més difícils i que no podem tenir cues, que hem de tenir cites prèvies, que hem de fer... Doncs al final és una pèrdua de temps fins i tot per vosaltres mateixos perquè potser heu de tornar un altre dia i perdre aquesta cita prèvia. Llavors, important tenir clar, podeu fer un pantallazo o podeu escriure després a l'escola i us direm tot el que necessiteu. El que deia, el preu de la matrícula en un grau mitjà d'una escola pública és gratuïta. L'únic cost que té és el cost de l'assegurança escolar, que aquest any han sigut uns 12 euros. O sigui, és un preu ridícul, o sigui, no és un impediment. El grau mitjà, la matrícula en centre públic és gratuït. La prova d'accés d'edat és abans de la inscripció, com has vist a les dates. O sigui, tens la prova, la tens a principis de maig i la preinscripció al centre la tens la setmana següent o 2 setmanes següents. Sí, està una mica més. Està la d'abans. Veus? Tens la part específica és el 6 de maig i la preinscripció és de l'11 al 17 de maig. Què més? Caroline diu, per dibuix artístic, quin grau mitjà recomaneu més? Bé, és una mica, jo crec, que la mateixa resposta d'abans. O sigui, qualsevol dels dos, perquè si et fixes, sobretot, per exemple, dibuix artístic és una assignatura que és de primer curs i, com heu vist, gairebé tota l'estructura de primer curs de gràfica impresa i de gràfica interactiva són molt semblants. Llavors, al final el que tindràs en aquest dibuix artístic són les bases i seran les mateixes tant en un cicle com en l'altre. És més, potser fins i tot el professor de dibuix artístic d'un cicle i de l'altre és el mateix professor. O sigui que amb això, més o menys, ja et dic que no hi ha cap problema a qualsevol dels dos. L'Andrea diu que ha vist exàmens específics i que li semblaven complicats. Bé, jo no crec que siguin gaire complicats. Ja et dic, la intenció no és posar una trava, és posar un petit filtre, però no és buscar posar traves. O sigui, no crec que siguin gaire difícils. També heu de pensar que no solament la prova és una cosa com el que diu el Jordi, per fer un filtre i tot el que no sàpiga fer dibuix no entri, no? És per veure també la vostra disponibilitat i la vostra manera d'enfrontar-vos a això, no? Hi ha gent que arriba tard el dia de la prova, no? O que no té gaire interès en la prova i llavors això es valora. I no ho diem perquè ho fem aquí a Deià, sinó perquè a totes les escoles d'arts i disseny en realitat també estan en la mateixa dinàmica. O sigui, la prova és una manera de corroborar que vosaltres teniu interès. Per això, perquè són estudis vocacionals, són estudis de gent que li agrada o que li interessa aquest camp. No estem parlant d'estudis simplement perquè tinc temps i ja està, sinó perquè us interessa, d'acord? La Marta preguntava que on trobàveu la documentació d'això, com per exemple, us deien que per la matrícula era necessari el document de cessió de drets d'imatge. Tota la documentació, quan arribi la matrícula, que sigui necessària, que tu hagis d'omplir i que sigui pròpia de l'escola, com per exemple aquesta que em comentes dels drets d'imatge, estaran disponibles a la web perquè la puguis descarregar. La idea és que facilitar tota aquesta interacció tant de vosaltres amb nosaltres perquè
el que us comentava, no és fàcil ara mateix fer una sessió de matrícules com fèiem abans, no? Tu pots tenir una cua d'alumnes i vinga, següent, això ara mateix és més complicat, llavors no pateixis perquè el que sigui documentació específica la podràs descarregar de la web. La Joana preguntava si pot fer la prova específica en el centre on està estudiant. La prova l'has de fer en una escola d'art. O sigui, el que la pots fer és en qualsevol escola d'art. Tu pots preinscriure't a l'escola d'art que vulguis o que et quedi més propera o que et faci més gràcia. Però l'has de fer en una escola d'art. L'Andrea pregunta si queden molts alumnes fora, sense plaça, vols dir. Els tenim omplerts, o sigui, no tenim problemes per omplir els cicles, és a dir, no es queden buits. També et diré que molta gent fora no et diria, o sigui, depèn també de l'any. Per exemple, aquest any, sí, s'omplen bé. Llavors pot ser que sí, que et quedis sense plaça, perquè són 30 places i s'omplen prou ràpid. Responc jo a la Isabel Puente. Isabel Puente fa una pregunta que diu s'estudia en llibres o amb ordinador? Deixem clar una cosa. Aquest plantejament és més de l'ESO o de batxillerat. Llavors, un cicle formatiu no es planteja d'aquesta manera. Nosaltres no fem llibres, no fem servir llibres, millor dit. Llavors, tot el material el desenvolupem els professors i professores que donem al cicle. Això vol dir que els materials poden ser impresos o poden ser digitals. Avui dia és quasi bé tot digital. Tot ho fem al Moodle, tot ho fem via la plataforma de la classe online. Llavors, el que sí que és necessari, que això ho hem de deixar clar, és que tant per un com per l'altre, o sigui, pels dos cicles, és necessari que els alumnes tinguin ordinador o un mínim ordinador perquè puguin, sobretot, assistir a les classes. L'any vinent no sabem quina serà la situació, tant de bo estiguéssim tots vacunats, però té tota la pinta que serà semipresencial. Llavors, el que sí que us recomanem és que un mínim ordinador haurien de tenir els vostres fills i filles o si ets adult, haurien de tenir un ordinador. Llavors, oblidem-nos una miqueta del tema de l'ESO perquè la despesa ha d'estar concentrada en els materials fungibles, material per dibuixar artístic, per fer volum, i en aquest cas no cal que sigui un mega ordinador, però que sí que estigui bé perquè li pugui durar 2 cursos. És una inversió. Hem de valorar això com una inversió que li pot durar 2 cursos o 4 cursos. Això depèn de cadascú, però jo crec que val la pena que valorem això, sobretot, perquè hem tingut alumnes durant aquest any que no han tingut ordinador i ho han patit molt. I gràcies al programa del Departament d'Educació que hem pogut donar ordinadors i en realitat es deixen en leasing, es deixen en un sistema de prestar, però clar, no podem plantejar uns estudis d'aquesta manera sense ordinador. El Jesús preguntaba que cuántas plazas hay. Hay 30 plazas en el de gráfica impresa y 30 plazas en el de gráfica interactiva. Por si te l'havies deixat. L'Iker diu, però jo el 5 de maig no sé si tinc aprovat l'ESO. A veure, tu pots tenir dubtes si l'aprovaràs o no, però segurament si vas prou bé ja sabràs que sí que l'aprovaràs. De totes maneres, doncs, si no, el que et recomano és que, per si de cas, fessis la prova d'accés. Però igualment, pensa una cosa, que així ja enllaço amb una altra pregunta, que era, a veure si la veig per aquí, enllaço amb una altra pregunta. Ara no la veig. Sí, de la Marta, que diu que si ha de tenir els 17 anys o els ha de complir al llarg d'aquest any. Això dels 17 anys és si no tens finalitzada l'ESO. Si tu finalitzes l'ESO, és a dir, per exemple, Iker, tu finalitzes l'ESO o tu, Marta, i tens 16 anys, entraràs sense problema. De totes maneres, és
complir els 17 l'any que comencen els estudis. És a dir, en aquest cas, seria complir els 17 abans de que finalitzi el 2021. Si no teniu l'ESO aprovada, si aproveu l'ESO, no passa res, podeu entrar. Val? Jo li volia contestar al Josep Guiu, que diu, a veure, si l'alumne té un pla individualitzat pel seu ritme d'aprenentatge, si tenim orientadors per ajudar-lo si s'escau. Sí, de fet, tenim una psicopedagoga amb la que treballem, que si hi ha qualsevol dubte o qualsevol tema de seguiment, doncs ella està disponible. Ara és un tema més a distància, online, per al tema del Covid, però sí que disposem d'això i, a més, si porten un PI, doncs, clar, els professors ens preocupem d'informar-nos i de veure què hem de fer per adaptar-nos al ritme d'aprenentatge de l'alumne. I, evidentment, es té en compte i es pot fer un seguiment també mitjançant la psicopedagoga. També preguntava si tenim places reservades. Com a places reservades, no, però sí que tenen, igual que tenen un PI en els seus estudis, tenen unes certes diferències en les seves proves d'accés, com per exemple, depenent del cas. Poso un exemple, però segons, per exemple, si tinguéssim un cas de dislèxia, depenent del grau de dislèxia o com sigui, poden disposar de més temps extra per fer la prova d'accés. En aquest cas, han de portar un justificant, han de demostrar aquest fet. Preguntaven per les places de batxillerat. A batxillerat són 66 places. Hi ha 66 places de batxillerat. Si juntem grau mig d'interactiva i grau mig d'impresa, doncs tens més o menys el mateix número de places. Tens 60 de grau mitjà i 66 de batxillerat. Preguntava també al Jesús si és l'únic lloc on fem el perfil de videojocs. Sí, ho hem comentat abans. De fet, és un perfil que s'ha cuinat en aquesta escola. Llavors, gran part de la creació d'aquest perfil ve per la petició nostra de tenir aquest perfil per poder fer aquest itinerari de 5 anys que us comentava. Així que sí, no trobareu cap altre perfil de grau mitjà perfilat de videojocs. Marc, li vols respondre tu bueno, això ja l'has... Marca la del Josep com a finalitzada, Marc. La Judit també comentava que la prova d'accés segurament l'haurien de fer. Si tenen dubtes sobre si aprovaran l'ESO o no, doncs sí, jo recomano que la facin, clar. La Marta comentava si té preferència la gent de Barcelona. No hi ha cap mena de preferència. De fet, tenim fins i tot a grau mitjà, crec que també hi ha molta gent de fora, però, per exemple, et comento el cas d'una noia de grau superior que ve d'Olesa de Montserrat. És a dir, fa 4 hores de trajecte gairebé al dia per venir a fer els estudis. O el cas d'un alumne que teníem fa 2 anys a grau mitjà que venia de Girona cada dia. Vull dir, no hi ha preferència. No funciona com l'ESO o a la primària. No funciona igual, és diferent. El Víctor preguntaba cuántas clases de cada ciclo hay en vuestro centro. Si te refieres a grupos, ahora mismo lo que hay es un grupo de 30, ¿vale? O sea, eso es un grupo. 30 alumnos es un grupo. Sí que es verdad que ahora, por el tema de la COVID, lo que estamos haciendo es tenerlos en semigrupos. Es decir, esos 30 alumnos ahora mismo los tenemos separados en 15 y 15. ¿Cómo será el curso que viene? No te lo puedo decir seguro, porque dependerá un poco de cómo vaya todo el tema de la COVID. Entonces, no te lo puedo asegurar, pero ahora mismo es un grupo de
de impresa y un grupo de interactiva. Por otro lado, que hacías otra pregunta, si finaliza la ESO, aunque tenga un PI, como tiene la ESO aprobada, pues no hace falta que se espere hasta los 17 años. O sea, tiene que realizar la prueba de acceso tal cual y puede acceder. Entonces, ese PI, si él ha tenido un PI en la ESO, ese PI pues, se estudia y se genera un PI nuevo para nuestros estudios. Vale, sobre el criterio de selección de las 30 plazas, Iker, es por nota, no hay otro criterio. ¿Vale? Sobre el papel de justificante de la prueba de acceso, pues lo pides en el sitio donde hayas hecho la prueba de acceso y no hay ningún problema y te dan el justificante. ¿Vale? Piensa que igualmente la prueba de acceso al final lo que tendrás es tu nota, lo que te tendrás que imprimir es el resultado, que esto lo publica la Generalitat y ahí verás tu nota de la prueba de acceso. ¿Vale? Hay una segunda convocatoria de la parte específica, ¿vale? No de la parte común. De la parte común, que es la que tienes que hacer solo si no tienes aprobada la ESO, de esa parte solo hay una convocatoria en mayo. De la parte específica hay una convocatòria en mayo i otra en junio, amb la qual, si la suspens, pots fer la de juny. Pilar, depèn. La Pilar em pregunta que està fent la quart d'ESO i què li recomano, si fer batxillerat o fer un grau mitjà i després un superior. Depèn de què és el que vols. Depèn també. Jo crec que, per exemple, al batxillerat moltes vegades hi ha més conceptes més teòrics. Al grau mitjà moltes vegades són conceptes més pràctics. O sigui que també depèn una mica de què és el que a tu et crida més l'atenció. Això és com... Jo sé que costa molt decidir-se. A mi em va costar quan jo vaig acabar... Per exemple, jo vaig acabar el batxillerat i havia de fer una carrera i crec que ens passa a tothom i què estudio jo, no? O a molts de nosaltres. Doncs llavors això és una mica la mateixa qüestió, depèn una mica de què és el que tu vulguis. També em preguntaves que quina és la nota mitjana de l'ESO per entrar en el cicle de grau mitjà. No heu de patir tant per les notes mitjanes, ja us ho dic. Penseu que al final la nota mitjana és la nota que ha tingut la darrera persona que ha entrat en el curs anterior. O sigui que tampoc és com molt significativa. I tampoc és el problema. O sigui, no has de patir per això. Que seria una mica també el que preguntava la Caroline sobre la nota mitja. No heu de patir. Al final, penseu que és el que us dic. O sigui, la prova d'accés no és moltes vegades... És simplement, com comentava el Marcos, que ha dit, és també com per veure la voluntat de l'alumne que vol realment estudiar això. O sigui que no són coses que ho heu de patir massa. No hi ha cap més pregunta. Si teniu alguna... A veure... Sí, pots fer la prova d'accés sense cap mena de problema, Àlex. Tampoc has de patir per això, ok? O sigui, al final, ja us dic, no són proves tan complexes. Poden semblar així com molt més complexes del que finalment acaben sent. O sigui, moltes vegades, quan tu et llegeixes l'examen, és com, ostres, sí, has de portar el material. A la web de la Generalitat, on està tota la informació, crec que també hi ha un apartat que posa material. Llavors, tu, quan visitis jo us recomano que feu això. Aneu a Google i poseu allà proves d'accés i allà veureu tot. O sigui, no teniu problema. Si em deixeu un moment, us busco la web i us la deixaré... Mentre el Jordi busca aquesta informació, jo us comento com funciona.
El material no és cap cosa complicada. Vull dir, cada any que s'ha fet la prova d'accés és molt simple. Un material que podíeu tenir precisament a una sessió d'una classe d'educació visual i plàstica. Cartolines, paper, esquadre, cartabó, un regle, un mínim de material perquè pugueu fer la prova amb garantia. D'acord? Sí, el Jordi ja ho està escrivint al xat. No? Sí. Vale, o sigui... El material, si teniu una papereria al costat de casa vostra, ho podreu comprar. El que sí que us recomanem és que vingueu amb el material el dia de la prova, perquè aquí no acostumem a donar res perquè no tenim prou materials per tothom. I no donem llavors perquè la pròpia prova també és com una mena de filtre, no? El fet que tu hagis portat el material també pressuposa que tu estàs interessat, no? En certa manera. I us deixo també l'adreça que us comentava, aquesta adreça del Departament d'Ensenyament de la Generalitat. Aquí teniu tota la informació de les proves d'accés, tant de calendaris com de continguts, material, etc. Així que no patiu. Responc jo aquesta pregunta també. Olaya pregunta si a la classe hem de portar un material específic. Bé, si estàs a un cicle o un altre, també variarà bastant en alguns casos, sobretot en el cas de segon curs. Primer curs, la majoria de vegades, com hem vist abans, les assignatures són molt semblants, però cada mòdul, cada assignatura, diguem-ne, perquè m'entengueu, sí que demana un material específic. Això què vol dir? Que no et gastes diners en llibres, però sí que et gastes diners en material. Això tampoc vol dir que ens gastem tants diners com a l'ESO en llibres, No estic dient això, però sí que s'ha de portar material, perquè és fer. O sigui, hem d'entendre que aquests estudis són pràctics, no són estudis per començar a prendre apunts, un dictat, agafar una fulla i escriure. No, això és posar en marxa material, posar en marxa pràctica i fer coses, fer productes, fer coses xules. Tampoc solen ser materials supercars, és a dir, és material, al final, paper o cola, coses així assequibles, o sigui que no és material molt complicat. La Susana preguntava si pot fer la prova en el seu institut. El teu institut serà un institut que farà batxillerat artístic, però l'important és que la prova d'accés l'has de fer en una escola d'art, on facin cicles d'estudis d'escola d'art. A l'adreça que t'he posat veureu també tots els centres on podeu accedir a fer servir les proves d'accés. Preguntava l'Àlex si el portàtil l'has de portar a classe. No, nosaltres tenim equip informàtic pels nostres alumnes, per treballar a l'aula. Si has de treballar a casa teva, doncs el que comentava el Marcos, millor que tinguis un ordinador, sobretot per poder treballar. Però a l'escola tu pots fer servir l'equip informàtic de l'escola. Si tu em dius, és que tinc un portàtil que m'agrada molt, que treballo superbé i que, tenim alumnes, sobretot en grau superior, és comú l'alumne que es porta el seu portàtil per treballar, però ja et dic que no cal portar el portàtil. Àlex Franco pregunta quin cicle seria millor per creació de personatges? Doncs jo et recomano que facis el cicle de grau mitjà de gràfica interactiva en perfil de videojocs i que després facis el grau superior d'animació 3D en perfil de videojocs. Aquí treballaràs personatges a diestro i siniestro. Com no hi ha més preguntes, doncs recordar-vos que aquí a la diapositiva que teniu les dades de contacte de l'escola. Com deia el Marcos, seguim-nos a Insta, que fem coses molt xules i les posem allà. I teniu l'adreça web també de l'escola, on trobareu també el contacte. A banda de tota la informació, trobareu també el contacte per si teniu cap mena de dubte que podeu escriure i us atendrem també. També hem de comentar que aquestes no seran les primeres ni les últimes portes obertes. Hi haurà un altre
tongada cap a l'abril. Per si teniu dubtes encara, doncs intentarem en aquella sessió encara resoldre més els dubtes i també, si cal, doncs també podeu venir a visitar-nos sempre preguntant primer al formulari de contacte al nostre centre o trucant si és necessari. Però bueno, la qüestió és aquesta, que farem més sessions de portes obertes. També tenim ara mateix en marxa unes masterclasses que estem fent durant aquest mes de febrer i març, i això és una cosa que potser també us interessa. Estem convidant a professionals del món del disseny i de l'art digital. Potser també us interessa perquè val la pena que estigueu atents. Nosaltres ens estem movent molt i tenim moltes ganes que els nostres alumnes també estiguin moguts i estiguin interessats pel que fem i perquè tinguin una professió en futur. Llavors, quedem així. No sé, a veure si a l'abril fem unes altres portes obertes encara pels indecisos, però jo crec que aquesta sessió ha estat bastant bé. Us deixo també l'adreça de la web on estan les masterclass que comentava el Marcos. Sobretot, doneu-li un cop d'ull perquè realment aquest any estem portant gent molt, molt, molt interessant. Hem fet molts esforços per portar gent molt interessant i són masterclass que estan obertes, o sigui que podeu registrar-vos i podeu assistir sense cap mena de problema i així també veieu una mica de quines coses parlem i quines coses fem als estudis. Gràcies a vosaltres per haver vingut a aquesta sessió informativa i si teniu qualsevol altra pregunta ja sabeu on som i com contactar amb nosaltres.